Amics, amigues, estem al Santuari de la Mare de Déu dels Àngels. En el moment que enregistrem aquest vídeo és el 2 d'agost, que és la festa de la Mare de Déu dels Àngels. Al migdia hi ha hagut la celebració de l'ofici, generalment sempre presidit pel bisbe de Girona. Després un dinar popular i a la tarda també hi ha diversos actes, un berenar, cant d'havaneres, etc. I també una celebració litúrgica. Avui ens hem desplaçat aquí per explicar-vos també una llegenda, una tradició relacionada i explicada en aquest llibre. 1001 llegendes i mites de Catalunya. El Santuari dels Àngels, situat en el terme municipal de Sant Martí Vell, al massís de les Gavarres. Aquest indret de les Gavarres, del massís de les Gavarres, és el Pujal o Pujols. Així ens es coneix aquest indret, on va passar un succés molt curiós, perquè hi ha molts de santuaris, Montserrat és potser el més conegut, on es descobreix una imatge de la Mare de Déu després d'haver vist unes llumetes. Aquí va passar també això. Un dissabte de l'any 1409 va caure una forta calamarsada i des d'aleshores, cada dissabte a la tarda apareixien unes llumetes que s'encenien i s'apagaven de color blanc. Aleshores, els pagesos d'aquesta zona, d'aquí del massís de les Gavarres, varen pujar, aviam què passava, i d'on sortien les llumetes varen trobar una imatge de la Mare de Déu que era una còpia d'aquesta. Aquesta és la imatge de la Mare de Déu de Madremanya dels segles XIII-XIV que es venerava a l'església parroquial de Madremanya i que ara es guarda al Museu d'Art de Girona. Doncs bé, era una còpia. I estava embolcallada d'un drap amb un dibuix d'una Mare de Déu i uns àngels. Aquest drap se li va conèixer com a Sant Drap i es venerava al santuari fins a la Guerra Civil que es va cremar. Aquella imatge va ser coneguda com la Mare de Déu dels Àngels. Es va perdre, després es va canviar per altres i l'actual, que després, que ara mateix anem a veure, és de la dècada de 1940. Així neix el Santuari de la Mare de Déu dels Àngels amb aquestes llumetes misterioses que varen sortir un dissabte a la tarda després d'una forta calamarsada. I aquí tenim la Mare de Déu dels Àngels. Fixeu-vos els àngels, aquí la medalla, les persones li fan un petó, nosaltres també li fem. Fixeu-vos, símbol de reialesa, la corona i el sceptre de la reialesa. La Mare de Déu dels Àngels, aquesta és la imatge posada l'any 1942 per Josep Espelta. I ara anirem a la sala d'Exvots. Aquesta és la sala d'Exvots del Santuari de la Mare de Déu dels Àngels. Aquí la gent li deixa pregàries, objectes, peticions. Aquí tenim exvots antics fets de taula, de fusta, aquests són els autèntics. Fixeu-vos com preguen a la Mare de Déu dels Àngels per demanar ajuda. Aquí els francesos venen a representar un moment històric que s'emporten a gent per matar-los i preguen a la Mare de Déu perquè no passi. Bé, exvots del 1808-1812, la sala d'exvots del Santuari de la Mare de Déu dels Àngels, i un que és increïble, que és aquest d'aquí, que és, això va passar el 19 de maig del 1946. Veieu aquí el tren, aquest tren sortia de Girona per anar a Cogolls, en el tren antic d'Olot. Eren excursionistes del grup excursionista i esportiu gironí. I a la pilastra el tren va descarrilar, bona part del tren va descarrilar, fixeu-vos, està aquí ben dibuixat. Però tots es van salvar. I el grup excursionista i esportiu gironí ho va atribuir-ho a la Mare de Déu dels Àngels. Fixeu-vos que posa exvot. La confraria de Jesús crucificat, els manaies, van organitzar un pelegrinatge, una peregrinació cap al Santuari dels Àngels per agrair a la Mare de Déu la seva intercessió. I nosaltres el que farem serà per tots els lectors de 1001 llegendes i mites de Catalunya i també per tots els que ens segueixen en el nostre vídeo de Twitter, Facebook o YouTube, encendre una espelma per demanar la salut de la Mare de Déu dels Àngels per a tots els nostres seguidors, oïdors i lectors del llibre 1001 llegendes i mites de Catalunya. El posarem, avui està ple perquè avui és la festa de la Mare de Déu dels Àngels.
I diuen els goigs: dels àngels, mare i regina, de tot mal dau-nos remei. Vos que teniu milers d'àngels al vostre servei. Fins aquí aquest reportatge promocional de les 1001 llegendes i mites de Catalunya sobre el Santuari dels Àngels i aquestes llums misterioses que varen aparèixer un dissabte de l'any 1409 i que gràcies a haver trobat, gràcies a aquestes llums, una imatge de la Mare de Déu des d'aquest indret, des de les Gavarres, on avui es veu, per culpa de la boira no es veu gaire bé, però allà al fons es veu perfectament el Montgrí, les Illes Medes, i avui que hem gravat el reportatge dia 2 d'agost és la festa de la Mare de Déu dels Àngels. Espero que us hagi agradat i recordeu que teniu més informació a 1001 llegendes i mites de Catalunya.